una mica perquè els nanos aprenguin a escriure l'estil periodístic, però una cosa molt important és la informació. En canvi aquí això ens ho mirem molt, tant com el text ens mirem els enllaços, no? Aleshores, com això ja fa 8 anys que ho fem, doncs a l'hemeroteca podeu trobar més de 1.000 notícies, més de 1.000 reportatges d'aquests últims anys. L'estructura, com veieu, és sempre la mateixa, sempre la mateixa. Sobre el volcà. Naturalment, com això s'adreça a nanos i a mestres, una de les consignes, una de les idees és que aquests enllaços siguin molt de fiar. Per exemple, esports que sembla una mica menys, diguem-ne, més frívol, doncs també mirem de treure una mica el fil, no? En aquest cas, per exemple, aquesta de la pel·lícula Invictus. El Diari de l'Escola és un projecte educatiu promogut per VilaWeb i el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, d'edu365.cat. Publiquem 3 reportatges setmanals d'actualitat, de política, de ciència, de cultura, d'esports. Dels 3 reportatges, 2 van en català i 1 va en anglès. Una mica la idea és que el Diari de l'Escola es treballi a les aules, que els mestres una mica facin de guia, sobretot també molt dels enllaços que es publiquen en el reportatge. Les notícies tecnològiques això va bé a vegades per saber no perdre el pas, diguem-ne. L'estructura és la mateixa, explicar